Venim de Barcelona i fa un any que no esquiem. I'm on the rocky road, heading down off the mountain slope, and as my steps echo, echo, louder than before. Hem pujat a la Cerdanya perquè ara que s'ha tret això de les comarques, hem vingut a passar el dia aquí a esquiar i de moment molt bé, molt contents. Molt bé, millor del que esperàvem. Sí, amb moltes ganes, almenys ens hem tret el mono i disfrutant. Hi ha bona neu, estem esquiant molt bé, hem disfrutat molt. Hey, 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 beautiful day, hey, beautiful day. Muy bien, Una maravilla. increíble. Tiempazo, nieve muy buena. A pesar de estar en marzo, no esperábamos ni esquiar hoy. Ni este año. Ni este año. Así que gracias. Doncs si vosaltres esteu contents, nosaltres encara ho estem més. Contents de tenir-vos, de poder-vos tenir a tots els esquiadors i esquiadores aquí a Masella. Contents de que tenim l'estació en perfectes condicions, pràcticament tots els sectors oberts, excepte la Pia i Coms de Das, i molt bona neu a tota l'estació. Contents de que tenim fred i que s'ha pogut fer neu aquestes darreres nits i contents perquè em sembla que aquest fred ha de continuar. Gemma Puig, ens expliques millor quina és la previsió per aquests dies que venen? Hola Anna, jo també molt contenta de tornar a parlar amb tu, amb els esquiadors i esquiadores que segur que ja estan a punt per aquest cap de setmana aprofitar i tornar a esquiar, pels que no ho han pogut fer durant aquests dies. I la bona notícia, porto bones notícies. D'una banda, aquest fred que deies, que persisteix, fins i tot s'incrementa una miqueta més. Demà encara baixaran més les temperatures i això és bona notícia. I a més, tenim la possibilitat de que demà nevi. La veritat és que aquest canvi de temps afectaria una miqueta més a la cara nord del Pirineu, la Vall d'Aran al nord del Pallars, però també arribarà la neu aquí al Pirineu Oriental. A més, a qualsevol cota, perquè la cota neu baixarà fins als 400 metres. Per tant, nevarà al Pla i nevarà a dalt a la Tosa. Temperatures molt fredes. Demà farà fred de veritat. A alta muntanya, als punts més elevats, la temperatura no baixarà dels 8 a 10 graus negatius i el Pla també quedarà molt frenada, temperatures negatives. Per tant, demà tindrem una miqueta de tot. Això sí, també amb una mica de vent. Però porto encara més bones notícies. Després d'aquest canvi de temps i d'un temps més insegur divendres, tindrem un cap de setmana radiant, de sol, amb fred, tots els ingredients. Sobretot a primera hora tindrem aquesta temperatura més baixa i això també és d'agrair a la neu, sobretot en aquesta època de l'any que ja ens trobem. Sol dissabte, sol diumenge, temperatures que al migdia, com que som al març, ja recupera una miqueta i durant la nit, matinada i primera hora encara es mantindrà tot aquest aire fred i, per tant, també es podrà produir neu. Que bé, Gemma, doncs sembla que començarem la primavera amb fred del bo. I escolta'm una cosa, com continuarà aquesta primavera? Perquè aquí al Pirineu Oriental estem acostumats a que sigui bona època de nevades, de fred. A veure, sí, comença la primavera, perquè aquest canvi de temps ve just del cap de setmana, que dissabte comença oficialment la primavera. Si tinguessin raó les dites, quan l'hivern primavereja, la primavera hiverneja. Això no t'ho puc concretar del tot. De moment tenim el fred assegurat al cap de setmana i mirant una miqueta més enllà, ben bé fins dimecres dijous. Amb aire fred, però amb estabilitat. La mala notícia és que de moment aquests mapes estacionals que mirem a llarg plaç no sembla que a l'abril hi hagi d'haver molt moviment. Per tant, haurem de veure si ens van arribant algunes pertorbacions i ens porten una mica més de moviment, almenys aquests propers dies. Perfecte, Gemma, moltes gràcies. Doncs, si et sembla, ens retrobem la setmana que ve i seguim parlant d'aquesta primavera, a veure com pinta meteorològicament. Doncs fins la setmana que ve. I a tots vosaltres ens acomiadem avui des del sector Isars de Masella. La neu està fantàstica, com veieu aquí darrere amb aquests esquiadors que estan baixant. I res, només recordar-vos que l'ús de la mascareta és obligatori, que us demanem que us renteu les mans sovint, que mantingueu la distància de seguretat i que compreu el forfait online abans de venir.